Em sento avergonyida, amigues. Tants gemets, deuen semblar-vos excessius, sens dubte. Però no puc fer res per reprimir-los, perdoneu. Quina dona ben nascuda no obraria com jo davant les desventures del seu pare i sentint-se avorrida i menyspreada per la dona que va posar-la al món. La meva mare és la meva enemiga. He vist dintre la meva pròpia casa amb els assassins del meu pare. Són ells qui manen i és d'ells que depèn tot el que rebo i el que se'm refusa. Com et sembla que passen els meus dies quan veig Egist assegut al tron del pare? Quan veig que porta les mateixes robes i falibacions al mateix lloc on va matar-lo? Quan veig finalment, i aquesta és l'injúria més cruel, l'assassí dins el llit del meu pare, amb la meva infausta mare, si és que es pot dir mare, a la qui jeu amb aquest home. I jo ho veig tot, per desgràcia meva, i sola a mi mateixa ploro i em consumeixo i ni tan sols puc plorar tant com voldria perquè aquesta dona de tan noble llenguatge de seguida alça el crit i em cobreix d'insults. Aquesta maleïda, que potser és tu l'única qui se l'ha mort al pare? No hi ha potser cap altra filla que passi un dol semblant? Que tots els déus de l'infern mai no et deslliurin dels teus mals. És així com ultratge. Quan sent algú que honesta es tornarà, llavors s'acosta a mi com una folla i crida: no és per culpa teva, no és obra teva tot això, traïdora, perquè tu em vas treure honestes de les mans i això ho has de pagar com et mereixes. I mentre lladra així, el seu il·lustre amant li fa costat i l'excita. Ell és tot covardia i maldat, i jo no deixo d'esperar que honesta es torni per posar fi a tanta misèria. Perquè la seva absència va marcir les meves esperances i no puc mostrar-me moderada. En la desgràcia hi ha una força que ens porta a ser malignes.